I realment avui aquesta final no podíem estar sense la seva veu privilegiada. Realment, jo sí que sé qui se podria endur 70.000 euros. Té un nom de dona i cantarà Flying to the Moon, Frank Sinatra, i ella és Victoria Maldi! Este momentazo. Un fort aplaudiment per en Pol. Un fort aplaudiment. Que ves niquelat avui, eh, rei? Perquè si no fos per ell... Vine aquí. Bueno. Moltes gràcies, rei. Gràcies, Pol. És un dia trist perquè... És un dia feliç perquè és la gran final, però trist perquè ens hem de despedir de molta gent que ha estat amb ells tota la temporada.